Recogido tu rebaño, ¿a dónde vas, pastorcillo? Voy al portal de Belén y llevo requesón, manteca y vino. Pasas y figas y nous i olives, passes i figues i mel i mató. La del cistell d'ous i el sac de farina. I aquells que sonant van fent son camí, el del flabiol i el del tamborí. He portat la carmanyola tota plena de vi blanc i una llarga llonganissa per Jesús, el Déu infant. Cava el passerell, oh, que formós i vell l'infant que té Maria. Josep, a poc, encén allà un gran foc i els àngels canten. Somos los chicos cantores que vamos a